L'espai de debat i reflexió d'Igualada ADD Dimarts de Diàlegs dedicarà la sessió d'aquest mes de juny a planificar el seu futur, amb la pregunta «Quin debat li falta a Igualada?». Ho vol fer tot convocant els que han estat els veritables protagonistes de totes les sessions del DDD, els ciutadans d'Igualada. Se'ls demanarà que en aquesta ocasió expressin les seves opinions sobre el mateix DDD, marquin temes i proposin nous formats per les sessions. Es convoca tothom qui tingui idees, ganes o simplement vulgui escoltar i participar d'una pluja d'idees que dibuixi com continuar incentivant el debat a Igualada. Serà dimarts que ve, 13 de juny, a les 8 del vespre, al Jardí Prohibit de l'Ateneu, en un format diferent, com una sessió de treball a la fresca. Aquesta sessió es planteja d'aquesta manera perquè l'equip del DDD sempre ha concebut que aquest espai de debat i reflexió és una eina feta des de la societat civil i per la societat civil. I, per tant, aquesta és la seva veritable propietària. Per tant, es vol que siguin els mateixos igualadins els que diguin cap on ha de caminar el DDD i com pot seguir construint i servint la ciutat. Dimarts de Diàlegs planteja iniciar aquesta nova etapa després de l'estiu, un cop fetes 30 sessions amb debats sobre 30 temes que afecten Igualada, amb 30 ponents externs, 162 convidats a la fila 0 i 2.600 persones de públic. Amb la sessió 31, que va voler ser una projecció al futur amb el títol «Què ha de ser Igualada quan sigui gran», es va culminar una primera etapa de Dimarts de Diàlegs i ara es començarà a embastar la segona. L'objectiu, però, continua sent exactament el mateix amb el qual aquest va néixer el gener de 2014 a l'Ateneu Igualadí: promoure el debat, el diàleg i la discussió com a eines per fomentar el coneixement i el pensament crític a la ciutat. La web de la iniciativa és dimarsdediàlegs.cat i s'hi poden veure vídeos de resum de totes les sessions.